un sentiment que m'ha despertat tot, tota la situació aquesta és la paraula admiració, no? Admiració per tothom, de fet, pels professionals de la salut, òbviament, no? Perquè hi ha gent que ha viscut situacions molt dures, però de fet per totes les persones o tots els professionals que han permès que durant 2 mesos de confinament, no? Doncs hagin funcionat almenys els serveis mínims, no? Però tothom, vull dir que no sols els de la salut, que són els que potser s'han valorat més, no? Jo crec que hi ha molta gent que s'ha encarregat de fer el nostre dia a dia possible i això és molt admirable. El sentiment a mi que durant tot aquest temps d'estat d'alarma i que encara estem que en desperta és l'amor, amor en majúscula, perquè d'entrada tens por, et quedes amb la por, et quedes amb l'amor i si ho valorem i ho posem en una balança, guanya l'amor. I en general tot el que tota la població ha fet, com he comentat abans, que sobretot el que es veu és que hi ha amor i que és el que a tothom ens importa i que està present a tota la nostra vida, no? I s'ha demostrat que és el que ens guia, és que és això. Doncs jo primerament els sentiments que he tingut han sigut de ràbia, impotència, incertesa, molta informació però molt poc aclaradora, arribaven tots els canals d'informació i jo tenia com molta incertesa de tot el que estava passant, no? Por, però és veritat que després, quan veies que anava evolucionant tot i ens anàvem organitzant de tal manera, alegria de dir, ostres, en sabem adaptar, sabem treure coses que no sabíem ni que teníem a dins, amb la qual cosa al final de tot queda una alegria, no? Però és veritat que al començament hi ha un pes molt gros de ràbia, d'impotència, d'incertesa, quan veus tot el que ha passat, no? Jo el sentiment amb el que em quedo al final ja de tot és amb el creixement de les persones, ja siguin treballadors de l'ICS, de fora, de tothom. Crec que al final hem fet pinya, entre cometes sempre hi ha l'excepció, però hem fet pinya i hem crescut tots, com a persones i com a treballadors. Para mí un sentimiento quizás es fortaleza, ¿no? Y inicialmente sí que es verdad que se tenía ese miedo, ¿no? Pero como la población además te daba esa energía y era como que por otra parte yo pensaba, Juli, tenemos una profesión que ahora mismo nos la sociedad nos necesita, ¿no? Pues un poco la fortaleza esa de decir, pues es que hay que actuar ahora y venga, para adelante todo, ¿no? Daba un poco de miedo, no ya solo el decir, el contagiarme, ¿no? Sino por la familia que estaba preocupada por ti en este momento, ¿no? Sobre todo a mí era la preocupación de preocupar a mi familia, no por mí de decir, venga, pues a por lo que haya, ¿no? Pero yo me quedaría con ese sentimiento de fortaleza y de equipo que hemos hecho entre todos trabajando a la una y bueno, yo creo que nos hemos arropado mucho unos a otros y cuando acababa un día, cómo ha ido los domicilios o cómo no, nos preguntábamos entre las compañeras y yo creo que ese sentimiento de fortaleza. Doncs jo tinc un parell de sentiments. Un és, al principi de tot, que era com si ens haguéssim pres alguna cosa, una sensació de, vinga, va, tot ho fem, fem domicilis, fem, truquem... O sigui, era com força, una força, que ens agafo, però si tu treus tot això, no? I era, no li diria alegria, no era alegria, però era força, una sensació de capacitat, no? De que, vinga, va, fem, i això ho hem de treure entre tots i tal. I després, quan un sentiment que per mi també és molt important és la solidaritat entre totes les companyes. Vull dir, nosaltres som un equip que tota la vida ens hem portat molt bé, però ara hem fet pinya, hem fet aquesta sensació de, bueno, d'estimació, podria dir tot, no? De que totes ens cuidem, no? Unes a les altres, sobretot que, no? Que les càrregues de treball, doncs, no sé, que repartim-ho tot bé. Aquesta sensació penso que per mi ha sigut molt xula, no? Molt enriquidora com a professional dins del meu lloc de treball. Pues jo crec que un sentiment és també de veure la generositat, no? dels professionals, en aquest cas de la CIR i d'una part molt important de professionals que van abocar-se, no? Es veu abocar
i era igual el temps, si podíem lligar l'atenció que podíem fer. O sigui que jo crec que percebre, no? I aquest sentiment de veure, no? Aquest sentiment de generositat, jo crec que, bueno, està impactant. I un altre és que tinc, no? És el també de vertigen. De vertigen si això es torna a repetir, no? I com entomarem això, no? Aquest vertigen el tinc.